Hola a tothom, em dic Greta Tresserra, soc arquitecta i fa gairebé 10 anys que utilitzo el bambú com a material principal en els meus projectes. Aquí us explicaré breument per què vaig triar aquest material. Intentaré animar-vos a que vosaltres també el tingueu en compte a l'hora de construir els vostres propers projectes, ja siguin objectes com estructures, més grans o més petites. Actualment ens trobem davant d'un escenari de canvi climàtic i escalfament global. A més, les emissions de gasos d'efecte hivernacle generades pel sector de la construcció s'han gairebé multiplicat per 4 des de la dècada dels 70. I actualment, la indústria utilitza prop d'un terç del consum mundial d'energia, el que la fa responsable d'una tercera part del total de les emissions directes i indirectes dels gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera. D'aquí la importància d'utilitzar materials sostenibles a l'edificació. I dit això, us donaré la primera bona notícia, i és que el bambú és el material més sostenible de tot el planeta. Això és principalment gràcies a 3 motius. El primer és la seva capacitat de fixar carboni, que és molt superior a qualsevol altra espècie. Pot arribar a seqüestrar fins a 9 tonelades per hectàrea cada any i transformar-les en oxigen. La segona és el seu ràpid creixement. Algunes espècies poden créixer fins a 1 metre cada dia i a partir del primer any ja estan llestes per ser transformades en biomassa o per fabricar mobiliari. Així mateix, al quart any, la planta ja està madura per ser convertida en material de construcció. I la tercera és la baixa energia primària que requereix la seva producció, que pot arribar a ser molt inferior a altres materials convencionals com pot ser el formigó. A més de tot això que acabo de mencionar, el bambú és un recurs altament renovable, reciclable, biodegradable i compostable. Qualitats que permeten establir una relació molt més sostenible amb el territori i també ens permeten pensar en models productius basats en l'economia circular. I ara us donaré algunes dades tècniques. La primera és que el bambú és una planta, una gramínia més concretament, com poden ser l'arròs o el blat, però gegant. Algunes espècies poden arribar a medir fins a 30 metres d'alçada i 30 centímetres de diàmetre. També podem trobar canyes de moltíssims colors diferents, com poden ser verdes o grogues o taronges o negres, inclús podem trobar diferents colors en una sola canya. A més, les canyes són llenyoses. Això vol dir que sense ser arbres se'n pot treure fusta. En total existeixen més de 1.600 espècies de bambú en el món. I aquí arriba la segona bona notícia, i és que de totes aquestes espècies, més de la meitat no són invasores, el que significa que un cultiu de bambú no té per què suposar cap risc. No creix a Europa de manera autòctona i de moment l'hem de portar de Llatinoamèrica o d'Àsia. Això però no suposa cap problema, perquè la petja energètica generada pel seu transport representa menys del 20% de les emissions de CO2 que ha absorbit la planta durant el seu creixement. Això significa que un bambú portat a Barcelona pot tenir un balanç ecològic més positiu que d'altres materials que es poden produir més a prop. I també vull ensenyar-vos alguns exemples d'arquitectura en bambú. Encara que se li poden donar gran quantitat d'usos, aquí em centrem en els constructius. Important que tingueu en compte que el bambú es pot aplicar utilitzant les canyes tallades directament o bé a través del material industrialitzat, com és el cas dels paviments o els revestiments. També es poden construir diferents objectes domèstics i artesanies, mobles tant d'exterior com d'interior. També estructures lleugeres, com poden ser pèrgoles o cobertes per terrasses i jardins. Estructures efímeres per esdeveniments de diferent format, o també jocs infantils. I, evidentment, estructures més grans, ja sigui per habitatges com per equipaments, públics o privats. I amb tot això espero haver-vos animat a que utilitzeu el bambú a les vostres vides i sobretot a que ens acompanyeu al proper taller teòrico-pràctic que realitzarem amb el COAC a la propera Festa de l'Arquitectura, que esperem que sigui ben aviat. En aquest espai profunditzarem en el coneixement d'aquest fantàstic material i també construirem diferents estructures lleugeres a l'aire lliure en el barri de les Corts de Barcelona. Si fins llavors teniu algun dubte o alguna proposta, podeu escriure'm al meu mail, que és greta@bambuhub.org. Fins molt aviat!